Già. La tercera nota no està bé, la segona tampoc, la primera tampoc. Lídia? Sí. Jo. També. Tu també, Lídia? Sí. Molt bé. Segona fila, l'Eric, el Nil, el Camilo. Camilo, la sol, jo dic la sí. En Carlos, la Jana i en Xavi. Xavi, llegeix què has posat. Què has posat? La mi, jo he dit la si. Oh. Quarta volta, no, cinquena volta. Escolteu bé.